Davant d'un cosmos deshidratat i lent, la seva aposta és la d'assumir el batec sempre amb el mateix rostre, però amb una força d'on només pot brollar la indiferència, perquè és absolutament desesperançada. Ja se sap que amb l'esperança ve el fracàs, però sense l'esperança s'intueix la victòria. Si ho explico així és per entendre el que abans jo no entenia. Primer, que el seu desànim va en consonància amb el seu cos anèmic. De nou, fortíssim, perquè és absolutament desesperançat. Segon, que només si ets així pots aguantar mitja vida treballant a la fàbrica. El que més recordo és si la fàbrica l'ha convertida en això o si ja era així abans.